Sí, té molta força, té molta força i sobta molt, perquè com que és per nosaltres que estem aquí i vivim el dia a dia, és evident que no és així, i tothom aquí veu que no hi ha cap conflicte i que no hi ha cap situació d'aquestes. A vegades, quan veiem titulars de portades de diaris de l'ABC, La Razó, El Món, El País, ens ho agafem amb un cert distanciament i amb una certa ironia o fins i tot amb humor, no? Perquè és esperpèntic. Però aquesta és la primera reacció, però després, analitzant més, això denota una actitud de fons molt estesa i que, mica en mica, es va compartint per tota l'opinió pública i l'opinió publicada de fora de Catalunya, que aquí hi ha un problema, que aquí el castellà s'està perseguint, que aquí la gent no sap parlar castellà, que s'estan vulnerant els drets dels castellanoparlants, que hi ha dues comunitats absolutament separades, els catalans i els castellans, que no és la veritat, però s'està repetint tants i tants cops aquesta mentida que molta gent ja ho veu així. I llavors, després arriba un ministre i fa una llei, com la llei Wert, i la gent diu, doncs, és que això és important, és que això és normal, és que... I això està creant, primer, que l'estat espanyol no tingui una concepció de la diversitat cultural ajustada a la realitat, que no sigui sensible a reconèixer que si el català és la llengua pròpia de Catalunya, doncs és normal que tingui presència a l'escola, a l'administració, a tot arreu. I això és el que permet, i justifica després, que puguin fer polítiques clarament, doncs, en contra de la llengua catalana a Catalunya, o al País Valencià, o a les Illes. Perquè ja tenen el terreny abonat de poder dir, doncs, que el català és una llengua pèrfida, malèvola, que va en contra de la llengua castellana, i que per tant és normal que es pugui dividir, que es pugui dir que el català no es parla a València, que es parla una altra cosa, i que puguin començar a fer altres campanyes.